El govern local del Partit Popular de Cullera beneficia a empreses afins al seu partit que duen a terme serveis que fins ara havien sigut públics. Una actitud més patent si cap al sector audiovisual, amb l'atorgament de la totalitat dels projectes públics audiovisuals a una única empresa privada, Xofre Produccions. Tot i que l'ajuntament ha comptat durant 16 anys i fins febrer de 2012 amb un servei públic audiovisual, Telecullera, de manera constant i innecessàriament s'han derivat treballs a esta empresa privada, una pràctica que des del tancament de la televisió municipal s'ha multiplicat exponencialment amb la concessió de l'explotació del Saló d'Actes de la Casa de la Cultura a esta empresa, així com la musealització de la recentment inaugurada Torre Major. L'empresa Xofre Produccions ha sigut beneficiària en els últims anys de multitud de projectes públics concedits per l'Ajuntament de Cullera i ara també per la Diputació, des que l'alcalde Ernesto San Juan és al temps diputat de Turisme. Es tracta d'una productora que comença treballant per al Partit Popular de Cullera amb l'elaboració de les seues campanyes electorals i des d'aquest moment amb el Partit Popular ja en el govern cullerenc ha aconseguit durant més d'una dècada infinitat de concessions sense ser adjudicades a cap concurs públic entre altres la gala del Festival de Teatre de Comèdia Ciutat de Cullera, la gala de l'Esport, el Festival de Cine de Bandes Sonores, el Cine d'Estiu a la Mar a Cullera i gràcies a la Diputació des de l'estiu passat a tota la província de València. Diversos treballs audiovisuals per al Pla de Dinamització del Producte Turístic, en estos projectes, habitualment, s'han utilitzat imatges i recursos de l'extinta televisió municipal, aprofitant la doble condició de José Manuel Chofre com a treballador de Telecullera i responsable dels projectes audiovisuals d'esta empresa, projectes que tornaven a ser pagats per l'Ajuntament a esta empresa privada. Si bé Cullera Televisió, pertanyent a l'associació sense ànim de lucre de l'audiovisual de Cullera, no ha trobat més que impediments per part del consistori per dur a terme la seva activitat, va ser ben sonada i rebutjada pels cullerets la negativa de l'Ajuntament al muntatge de l'entaulat per gravar en directe l'ofrena i els premis de falles. De la mateixa manera, el regidor de festes, Andreu Piqueràs, ha faltat a la seva paraula amb Cullera TV, ja que tot i el seu compromís tampoc s'ha possibilitat la gravació en directe dels actes de Sant Vicent. Per contra, l'empresa xofre produccions instal·la sense cap impediment municipal, l'entaulat per a la gravació privada del Festival de Cornetes i Tambors celebrat a les festes majors. Pareix que l'afinitat al Partit Popular obri les portes de l'Ajuntament de Cullera i projectes municipals a determinades empreses privades amb personal sense titulació, mentre que els retalls del consistori Cullerenc s'han saldat amb l'acomiadament de treballadors municipals titulats i amb 16 anys prestant un servici públic, així com la reducció de la jornada laboral i el salari a la meitat de la plantilla municipal.